5 ajuntaments de fira és una de les més tradicionals de Catalunya i aquest any ha incorporat entre les seves atraccions maquinària antiga i moltes parades d'artesania. Aquesta màquina, una embaladora de palla manual que feien servir els pagesos fa gairebé 100 anys, és la gran protagonista de la tradicional Fira de Santa Llúcia que aquests dies es fa a Prats del Lluçanès. La demostració del funcionament de l'aparell atrau petits i grans que durant uns minuts observen atentament com es premsa la palla, que posteriorment dona lloc a la bala. Ahir va ser el dia gros de la fira i centenars de persones van omplir els carrers del poble per passejar i badar. A més de les parades del mercat setmanal, se n'hi van afegir de noves, bàsicament d'artesania. L'exposició de tractors antics i la mostra de bestiar van ser també dos dels atractius de la festa, una festa que va néixer sent essencialment agrícola i que avui pretén fomentar el comerç de la comarca. Es venen, es fan tractes i es fan projectes de coses que a vegades si no hi hagués la fira potser no es faria. Aleshores jo crec que és important tenir en compte que estem en una comarca que hi ha molta ramaderia i molta agricultura. Una de les activitats més esperada no va arribar fins a la tarda. Al pavelló municipal va tenir lloc el tercer concurs de llenyataires que, a més de tallar arbres amb motosserra, va comptar amb la tallada de troncs amb destral.